Com afecta el tabac als pulmons? El tabac afecta particularment els pulmons perquè el fet de fumar es realitza a través de la via aèria. Primer passa per la faringe, la laringe, i finalment acaba en els alveols, que és la part última, és un cul de sac, un alveol, no? Allà no pot passar i llavors l'exhalem i el traiem fora. Bàsicament tumors, no només situats en la via aèria, sinó per exemple els tumors de bufeta urinària són deguts majoritàriament, no només, però majoritàriament al fet d'haver fumat. I després hi ha la malaltia pulmonar obstructiva crònica, que és la gran malaltia causada per tabac, que consisteix en disminuir la capacitat ventilatòria dels pacients. Deixar de fumar té tot el sentit del món, perquè la malaltia, la bronquitis crònica, és una malaltia que el que fa bàsicament és destruir el pulmó d'una o altra manera, destruir-lo, fins que s'arriba a una situació en la qual ens falta pulmó per viure. Què passa quan nosaltres deixem el tabac? Doncs que la malaltia simplement no progressa. No estàs normal, però no progresses. És a dir, no te'n vas directe cap a la insuficiència respiratòria crònica, la invalidesa i mort. Sinó que fa una parada i llavors la malaltia queda situada on sigui, però ja no continua el seu camí recte, que és baixar cap a la insuficiència respiratòria. El tabac afecta el fumador passiu amb una mica de mala sort, pràcticament igual que si fos un fumador actiu. Quan inhala un cigarret està inhalant els productes de la combustió del tabac, i en canvi el fumador passiu no inhala els productes de la combustió, inhala fum de tabac, que és una altra cosa, però que normalment sabem que danya el pulmó.